L'esport per mi és una afició. M'ha agradat l'esport des de ben petita i he tingut la sort que aquest s'ha convertit en una part molt important de la meva vida. Treballo al Club Natació Banyoles i compagino això amb els meus entrenaments i la resta d'activitats de promoció de l'atletisme que estic fent. L'esport envolta la meva vida les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any. Convisc amb els seus valors i m'he format com a persona. Per tant, es podria dir que gairebé m'ha donat tot el que sóc ara. Vaig començar a fer atletisme a l'escola Can Puig de Banyoles. L'Anna Bosch, que era atleta activa en el circuit gironí de cross, va començar una activitat extraescolar i amb 7 anys m'hi vaig apuntar. Des de llavors he estat sempre vinculada i entrenant al Club Natació Banyoles. L'atletisme s'adapta a les característiques de tothom i tothom ja és benvingut. Ara per ara, la demanda de practicants és gairebé equitativa entre nens i nenes. Quan jo vaig començar, en canvi, sí que hi havia molts més nens que nenes, però d'això ja fa gairebé 20 anys i ha canviat molt. El que crea les diferències sobre l'esport és la cultura. En l'atletisme és molt difícil guanyar-se la vida, tant si ets noi com si ets noia. A hores d'ara encara no m'hi dedico professionalment. Tot i els bons resultats en categories inferiors, quedant campiona d'Espanya en totes les categories, mai he tingut el suficient suport com per dedicar-m'hi professionalment. He tingut moments difícils, però sempre he fet atletisme i he seguit entrenant, perquè m'agrada, em sento a gust i em fa sentir bé. He arribat on he arribat gràcies sobretot a la gent que m'ha donat suport i m'ha facilitat les coses durant tot aquest temps. Mai hauria pensat que el somni de ser present a uns Jocs Olímpics podria estar tan a prop. La constància i tots els sacrificis valen la pena i ara estic gaudint molt del moment. Si t'agrada el que fas, no ho deixes de fer i trobes el moment d'on sigui per fer-ho. És imprescindible.